Estic aquí a l'aeroport de Barcelona, acabo d'arribar, ja he embarcat i ara, aniré a buscar algun lloc per dinar, que tinc 45 minutets aproximadament abans de que obrin les portes de l'avió i ja puguem embarcar. La idea és que vagi a l'avió, fem 6 hores de vol, més o menys, i després arribem a Doha. Un cop a Doha estaré 2 hores i mitja allà i agafarem un vol cap a Bangkok de 2 hores i mitja també, que serà ja quan arribi a Tailàndia. Serà migdia volant, suposo que em cansarà, però... Very good afternoon. Buenos dias from the flight deck. Captain Drives welcome you on board Qatar Airways Flight 140. Departing Barcelona to the Hamad International Airport at Doha. We're in the final phase of preparing for departure. Bé, ara estic esperant per l'avió, que em sortirà més o menys d'aquí mitja hora i crec que és un bon moment per posar una mica en situació tot això que estic fent, d'anar a Tailàndia, el videoblog i presentar una mica el que és el canal de la motxilla d'en Gil i tot plegat. Aviam, jo vaig a Tailàndia per un mes i mig i la idea és que cada dia pugui anar penjant un vídeo i anar gravant una mica les experiències que tingui allà. Que què hi vaig a fer allà? Doncs, entrenar Muay Thai i sobretot conèixer el país i són com unes vacances, d'acord? Després, com que es va acabar la temporada, treballo amb l'esport i tot, ara no tenia res a fer, al desembre em vaig agafar un bitllet per poder venir de viatge a Tailàndia i així ja no vaig agafar-me cap mena de feina a l'estiu com feia els altres anys. I aquí el que anireu veient serà tot el que vagi fent durant aquests dies, si puc mantenir-lo regularment, perfecte, i si no, senyal que estic fent altres coses. Ara, amb res, agafaré l'avió ja, que de fet la porta és aquesta d'aquí, la B3. I res, 6 horetes i mitja més per anar fins a Bangkok i allà ja serà de dia, o sigui que perfecte, podré aprofitar el dia. Boig, tio, vaya boig. Này, lúc đó. Finalment he arribat a Koh San Road, després de, què han set, com 16 hores de viatge més o menys, ja hem arribat al lloc, ara he de buscar un hotel. Acabo de trobar l'hotel on dormiré aquesta nit, com a mínim aquesta, si estic bé poder dormir les següents nits, de moment és per provar. I res, amb aire condicionat, habitació ultra petita, però volia una cosa que fos una mica barata i que pogués estar aquí al centre al costat del merder i una mica apartat, que pugui dormir la nit. Em sembla que serà bona opció, ja ho veurem. I aquí tenim el primer menjar tailandès, Pad Thai, em van dir que em mengés que els provés, o sigui que vas. Feeling me and seeing all the things I see. I'm taking